Quins regals més xulos! El meu color preferit és el blau i m'ha tocat una llaminadura blava. A mi m'ha tocat menjar vermell. No vull menjar de nadó. M'encanten les crispetes! No n'havia tastat mai de verdes. Noies, vull començar. A veure... Aquesta beguda et dona energia. Ara em sento superfort! Podria fer la volta al món corrent! Un gimnàs! Aquí ho puc fer tot! Què més hi ha? No em mireu! Segur que et puc aixecar! Ajuda! Mare meva! Quin dia més estrany! Ja he tornat, noies. Us toca. Anem a provar-ho. Què? Remolatxa i tomàquet? He canviat d'opinió. Deixa que t'ajudi, Nicole. Obre la boca. Que ve l'avió! No m'agrada gens aquest gust. Bé, et toca a tu. Un moment. Mira les meves ulleres 3D. Les vols? Gràcies. Ara podem veure pel·lícules i menjar crispetes. Ei! Tant se val. Aquestes crispetes són verdes, així que són meves. Espera, no ho entenc. Això ha estat divertit. Nicole, què els passa als teus llavis i a les teves orelles? Què? Els meus llavis, les meves orelles. Bé, això és un miracle. Tinc unes orelles molt gracioses. Noies, ja n'hi ha prou. Regals nous. M'encanta aquest xiclet. No pot ser! Un plat ple d'hamburgueses! Crec que he d'anar amb compte amb això. Vull anar primer! Tinc moltes ganes de provar aquestes hamburgueses vermelles. Segur que me les puc menjar en mig minut. Som-hi, doncs! Que bo! L'última... Visca! Ha funcionat! No! Ai! Tant se val! Crec que hi tinc un xupa-xups allà dins. Trobat! Espero que estigui bo! Uau! M'agrada! Mandy, comença amb el teu dolç. Amb molt de gust. Aquest xiclet és dolç. Ja ho sabia. Que bo! I el dibuix és molt bufó. Tant de bo pogués conèixer el meu amor. Príncep blau, hola! Lily! Bé, accepto el repte. Ara us ho ensenyaré. Ai! Ui! Un error. Ajudem-la. Uf, estic viva. Caram, què us passa als nassos? D'acord. Uau! Això és superxulo! Tinc gominoles. I jo tinc xiclet. Bé, qui començarà primer? Suposo que jo. Espera! Això és vermell, o sigui que és meu. Quina llauna! Ei, noies! Això és blau, o sigui que és meu. Bé, a mi només em queden boles de suc. Bingo! Un
moment. Encara em puc gaudir. Uau! Exploten superbé! M'ha encantat! Et toca, Nicole! A veure... Nice. Crec que estarà molt més bo amb xarop. Anem a provar-ho. Oh! No pensava que poguessin ser tan àcides. Mandy, menja't el teu. Bingo! Bé, sembla pasta de dents. Hora de rentar-me les dents. Ja està. What? Què estàs fent? Oh, ara tinc les dents blaves. Espera, crec que he confós la pasta de dents amb el xiclet. Uau! Has vist aquesta bombolla? Al meu coll! Què fem ara? Come on! Oh, espera! Tinc un ou Kinder! Pizza vermella! Genial! No ho entenc. Per què m'ha tocat un botó? Pensa-hi de moment. Tinc moltes ganes de provar el meu Kinder. Em pregunto quin tipus de joguina hi ha amagada dins. Per cert, la xocolata blava té gust de nabiu. És boníssima i superxula. Que bo! Oh, no! Un escarabat? No! Això és divertit. Hola a tothom! Com esteu? Oh, no! Espera! Oh! Què ha passat? Un escarabat a la cuina? Ja vinc! Àvia, salva'ns! Oh! Amb una sabatilla n'hi haurà prou! Ha! Fora d'aquí! Gràcies, àvia! Fins després! Goodbye. Adéu! Ara m'he de menjar la pizza. Oh. I tinc una idea genial per fer-ho! I si fem un tros gegant amb diferents capes? Creieu que estarà més bo així? Increïble! Uau! Mola molt! Come on! A veure... Ara em toca a mi. Aquest botó és estrany. Hola! Heu premut el botó? Tinc una sorpresa per vosaltres. Un gelat super inusual. Aneu amb compte. Té un secret. Què? Què vols dir? Fa una mica de por! Haguéssiu hagut de veure la vostra cara. És molt divertit. Això és increïble! És superàcid! Ara em brillen les mans! Oh, fa molta llum! Què és? Oh my... Crec que ara tinc superpoders! Oh. Noies, i vosaltres? Wait a second. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ei! Oh! Interessant. Un anell. M'ha tocat una síndria. Iuhu! A veure! Hey! Qui serà la primera? Pedra, paper, tisora. Sí, sóc la primera. M'ha tocat un xupa-xups en forma d'anell. És genial! Super! Oh, fantàstic! Què? Tant se val. Anem a provar-ho. Que dolç! És increïble! Dolç i àcid alhora. És hora de gaudir del meu gelat de síndria. Té una pinta superxula. Estic super emocionada. Quina sort que tens! Però no em menjaré les llavors. Oh, Nicole! Vés amb compte!
Ei, ho sento! Lili, tu tens el teu propi menjar. D'acord. A veure... crec que és una patata de xurreria estranya. Espero que estigui molt bona. Bona! Espera! Oh, mare meva! Salveu-me! Tranquil·la, tinc un aspirador. Xoca-la, amiga! Som genials! Quin respir! Espera! Hem canviat completament de color! Som supergracioses! I tant! Gràcies a tothom que posa m'agrada i se subscriu al nostre canal. Fins aviat, amics! Adeu!